com sols digue'm com funciona tot això. Sé que hi ha algú aquí dins, que hi ha al meu interior. Estic trencada, perduda en aquest món. Però tu t'estàs rient, com si res t'importés. Trencada com ho estic ara, ja no puc respirar. Freeze. Ho trenques tot, ho salves tot, o et tornes boig, o et fas sensat, et busco i ja t'he trobat. En aquest distorsionat món on tot tremola, a cada instant sóc més invisible. I no et molestis, sisplau, no em busquis pas i no m'observis. En aquest món sortit del que s'ha inventat algú, et juro que de veritat jo no et vull fer mal. I et